Andorra Revolution Festival. Dissabte, 27 d'abril del 2024, torna el festival més bestial de tota Andorra. Per aquells de vosaltres que encara no ens coneixeu, permeteu-nos presentar-nos. El nostre nom és Andorra Revolution Festival. I si ens ho permeteu, canviarem la festa d'Andorra. De vegades, per crear, és necessari destruir. Dissabte, 27 d'abril del 2024. Andorra Revolution Festival. Amb l'actuació de Sara Crin, Carlos Sagraz, Monique. Andorra Revolution Festival. Club de Vos. Organitza Nyman Events. Amb la col·laboració de Accessible Andorra, AndorraExperience.com, Art Mascota, Automuntatges Kilòmetre Zero, Bigfoot Andorra, BeverlyAndorra.com, Entrenant, Geographical Norway Andorra, Garatge Nova Vista, Hotel Roc Melé, Manelman Official, Newport Freak Store, Valkyria Tatu, 4T Motors, patrocinadors oficials. Maxed out, never minimum. That's how we fall.